No, yo creo que están en meses, yo creo que están en unos meses que todos conocen la situación, digamos, todos, sobre todo los partidos, marcan perfiles determinados, pero nosotros somos un govern serio, que feina on ha de ser, i si nosaltres lideram el turisme, han de ser a les fires internacionals on se debatren temes de turisme i on se debatre com ha de ser el turisme del futur i com ha de ser més sostenible i com hem de fer feina en aquest sentit. I per això nosaltres som, gràcies a això, jo he participat fa poc en Granada en una cimera precisament per explicar com ha funcionat l'ITS en les nostres illes, perquè ho van explicar també en una fira i som molt presents. També la setmana que ve crec que aniré a Barcelona per explicar què estem fent nosaltres, a diferència d'altres comunitats autònomes, en matèria de sostenibilitat. Això és perquè ho varen presentar en la fira. L'any passat varen presentar en Fitur com seria la llei turística, una llei que el que ha fet és bloquejar el creixement. I això ho varen explicar en una fira turística, perquè creiem que també és important liderar aquest tipus de debats en les fires turístiques, més enllà de fer qualsevol altre tipus d'actuació. I això és el que hem vingut a fer, jo crec que és important, i després pues, els partits, cada partit pues, marca un posicionament, i bueno, jo crec que també tots entenem els mesos en el que som, i ja està. Sí, jo crec que sí que s'està tractant de... Clar, l'any passat moltes de les empreses, sobretot en els paquets que ja s'han comercialitzat i per tant tenien ja el preu pactat, no van poder incrementar els preus a causa de la inflació, no? I per tant, els que tenien canals de venda directa sí que ho van fer, però per això estem bé com en les dades de l'IPC sí que se veu com s'ha pogut repercutir una part molt important de la inflació en els preus, sobretot en aquells que tenen més canal de venda directa, o els que van poder renegociar els seus paquets, però no tant en els que es tenien tancats. No? Jo crec que sí, que s'esperen pujades en voltant del 10% en aquest sentit, o és, al marco és el que estem escoltant entre uns i altres.